Donem la benvinguda a Miquel Álvarez. És el Departament de Matemàtica Econòmica Financera i Actuarial de la Facultat d'Economia de la Universitat de Barcelona. Per tant, jo volia posar en relleu perquè també és un exemple, no?, d'una persona que ve de la matemàtica i tal, però que és un camp diferent on a vegades doncs, tampoc hi pensem. I justament, no?, el tema que ens porta és molt d'actualitat. Ara que fa poc han fet unes eleccions, d'acord, i que estem justament en aquest període de prendre decisions que influeixen i pensem doncs, que també és una bona oportunitat, no?, per posar damunt de la taula aquestes matemàtiques que ens ajuden a prendre decisions i que és per un món millor. Deixeu-me també que feliciti el Miquel perquè ens farà la xerrada en català, la qual cosa ho donem per suposat quan fem coses, activitats de la Societat Catalana de Matemàtiques, però en el seu cas, sent una persona que ha nascut fora de l'àmbit de parla catalana, doncs la veritat és que també val la pena tenir-ho present. Per tant, moltes gràcies, Miquel, per ser aquí i endavant amb aquest tema de mesures de poder en votacions. Gràcies. Moltes gràcies, Montse. Gràcies per convidar-me a fer aquesta xerrada. Abans de començar, m'agradaria presentar-me una mica més, de dir que soc llicenciat en matemàtiques a la Universitat del País Basc i doctor en estadística i investigació operativa per la Universitat de Santiago de Compostela. I des que vaig acabar la tesi, el 2012, soc a la Universitat de Barcelona. Faig recerca en un grup de teoria de jocs i mercat d'assignació, es diu el grup de recerca, i això, com ha dit la Montse, estem a econòmiques, economia. Avui m'agradaria explicar una mica d'una aplicació que té la teoria de jocs cooperatius i és aquesta de trobar eines, cercar eines que ens permeten mesurar la distribució de poder, o sigui, estudiar la distribució de poder en institucions que prenen decisions per votació, com pot ser un Parlament o una empresa, potser, o accionistes, o diferents contextos. Som-hi. Abans de res, estaria bé afinar una mica què volem dir amb poder. Què vol dir el poder? Doncs en aquest context ens centrarem perquè podrien haver-hi altres definicions. Parlarem de poder a la capacitat d'influir amb el teu vot la decisió final que es vagi a adoptar. Començarem amb uns exemples molt, molt senzills, els més senzills que ens podem imaginar. Podem pensar en un Parlament que té 101 escons i tenim 3 partits amb aquesta distribució d'escons. Unes observacions. Assumirem que tots els parlamentaris d'un partit voten en bloc. No hi ha transfugismes aquí, perquè si no, no podrem identificar ben bé quins són els agents. No? Els agents són els partits, aleshores hem d'assumir una perfecta disciplina de vot. També per facilitar la presentació, descartarem la possibilitat d'abstenir-se, encara que és una possibilitat ben real i que altera una mica les coses, però no l'essència de les coses. Per això crec que és més fàcil si simplement pensem que es pot o votar a favor o en contra. I doncs això, si les decisions es prenen per una majoria de més vots a favor que en contra, doncs calen 51 vots i una observació molt, molt ràpida de qualsevol, doncs, adonem que per aprovar una moció, per aprovar una votació, calen 2 dels 3 partits i qualsevol dels 2 serveixen. Aleshores tenim una situació en la qual encara que siguin tan diferents la quantitat d'escons, tots els partits tindrien en aquest cas el mateix poder de decisió. Anem a fer una petita modificació. Passem un escó del partit blau al partit vermell i ara ja veiem que hi ha un partit que té la majoria absoluta i aleshores doncs, és aquest partit el que té tot el poder i la resta de partits no en tenen cap poder. És el que s'anomena en teoria de jocs un jugador dictador. Bé, aquests dos exemples, sobretot, volen que entenguem tots el problema que volem resoldre, que és doncs, tenir una distribució d'escons, però els escons, moltes vegades, la majoria de vegades, no són una bona mesura
la quantitat d'escons relatius que tenim del poder que podem tenir en una votació. Anem a veure altres exemples. Aquest és un exemple com molt clàssic que s'estudia, que es posa sempre. És el que seria l'origen de la Unió Europea, la Comunitat Econòmica Europea del 58, on hi havia aquests països, hi havia els tres països grans, que tenien quatre vots, després estava Bèlgica i Holanda amb dos vots, i per aprovar una votació calien 12 vots a favor. Això es crida l'atenció com tenim tot nombres parells, a excepció de Luxemburg. No? I de seguida ens adonem que el vot de Luxemburg mai serà important. O sigui, el que digui Luxemburg realment en aquesta Comunitat Econòmica Europea era completament irrellevant. Tant era si votava a favor o en contra, mai faria canviar la decisió que s'havia d'adoptar, no? Que s'anava a adoptar. És el que veurem, en aquest cas, és un exemple d'un jugador nul. Ja parlarem del que és un jugador nul, ho formalitzarem tot seguit. Podem fer molt diferents comentaris d'aquest, però volia deixar-lo així, simplement com un exemple també bastant senzill i clàssic. Ara anem a veure una mica com s'ha modificat això, com ha anat canviant al llarg dels anys. Aleshores, per parlar una mica de la Unió Europea té molts òrgans de decisió diferents, tenim la Comissió, tenim el Parlament, i hi ha un altre òrgan, que és aquest que es diu el Consell de la Unió Europea, que abans es deia el Consell de Ministres. És interessant perquè és un òrgan on estan representats directament els estats. I des de el 2009, que va entrar en vigor aquest Tractat de Lisboa, van canviar la forma en la qual es prenen les decisions en aquest òrgan. Ara, el mecanisme de decisió és el següent. Entre tots els estats, entre els 27 estats membres de la Unió Europea actual, per aprovar una moció necessitem que el 55% dels estats votin a favor i que, a més, una segona condició, que és que la població d'aquests estats que estan votant a favor sigui almenys del 65% del total. Podem comentar que abans de Lisboa teníem el de Niza, abans teníem el d'Amsterdam, va haver-hi diferents tractats i, clar, fins ara sempre hi havia una part, una condició que tenia a veure amb uns certs vots que teníem a cada estat. I eren uns vots que es negociaven, no seguien cap criteri objectiu. Aleshores, sempre que hi havia una ampliació, hi havia un problema, perquè, clar, s'havien de redistribuir els vots. Aleshores, és cert que aquest sistema és un sistema que sembla un bon sistema, almenys és un sistema que és robust quan hi hagi noves incorporacions o com ha passat fa poc amb el Brexit. No? El Regne Unit s'ha anat i no ha canviat el sistema d'elecció. Aprofito per comentar que no espereu que faci anàlisi de dades, de distribucions reals. Jo m'agradaria aquesta xerrada centrar-la molt en els mètodes, en les regles, en com construir regles que ens permetin això. Però puc comentar que en aquest exemple concret, si fem el càlcul de l'índex de poder, veurem que pràcticament segueix el ràtio de la població de cada estat. Només es desvia un 1,5%. Els més petits guanyen una mica de poder respecte a la població, els més grans perden una mica, però és pràcticament segueix el poder que tenen, segons els índexos que veurem, tot seguit, són pràcticament segueixen el Sibusa. Com farem? Com desenvoluparem les eines per mesurar el poder? Ho farem mitjançant la teoria de jocs. Aleshores, abans de res, parlaré una mica del que és la teoria de jocs, què és un joc. Un joc és això, una situació, un problema en què tenim diversos decisors que han de prendre una decisió i que cap d'ells pot controlar. És a dir, el resultat del joc dependrà de les decisions que prenen cada un dels decisors. Bé, això són
He comentat una mica històricament que com a disciplina es considera que va néixer amb la publicació d'aquest llibre, molt important, el 44, és relativament recent dins de la història de la ciència, i en aquest llibre el John Neumann i l'Oscar Morgenstern van establir una mica les bases formals de la teoria, del que el concepte del jugador racional... Per exemple, ja en aquest llibre també van fer una divisió, dues branques, dos tipus, dues grans famílies de jocs, que són, per una banda tenim els jocs no cooperatius i per l'altra banda tenim els cooperatius. Els jocs cooperatius, no cooperatius, perdó, són els, probablement els més coneguts, els que més s'utilitzen en models econòmics, etc. Els actors, el focus d'atenció és en les decisions individuals que prenen els actors del joc, que poden ser partits, governs, empreses o consumidors o diferents coses. Aleshores, són models rics, en general són, hi ha diferents models de jocs no cooperatius, però matemàticament són models rics que ens permeten, que ens permeten potencialment descriure totes les... tots els detalls de la interacció. Per exemple, si hi ha una seqüenciació, si hi ha unes decisions que es prenen abans que altres, si què sap cada decisió al moment que ha de prendre la decisió, etc. I aleshores el seu anàlisi, el seu estudi, la recerca en aquests models de jocs, és típicament descriptiu. Tracta de preveure què passarà, què faran els agents, què podem esperar que passi. Aleshores, aquí són molt importants les nocions d'estratègies, els equilibris, els equilibris de Nash, que probablement coneixereu molts d'altres. L'altra branca de la teoria de jocs són els jocs cooperatius. En els jocs cooperatius, la diferència formal entre els dos models és que els jocs cooperatius permeten que s'estableixin acords vinculants entre els jugadors. Clar, els jocs no cooperatius no poden fer-hi acords vinculants, per això és tan important què farà cada jugador, quins són els incentius que té cada jugador, com es comportarà quan cadascú intentarà fer el millor per ell mateix. En els jocs cooperatius ja assumim que es poden formar coalicions perquè els jugadors poden comprometre-se amb unes obligacions, amb uns criteris, amb el contracte. Matemàtiques són... Els models matemàtics són una mica més abstractes en el sentit que ja no paren atenció a tots els detalls de la interacció i són una mica més... agafen com un segon pla. I el seu estudi, la recerca en teoria de jocs cooperatius, és típicament normatiu, que seria d'economia normatiu en el sentit que s'estudien molt propietats. El que es vol és, típicament, el problema que es vol resoldre és com repartim allò que la coalició pot generar. I per resoldre aquesta qüestió es fa una aproximació normativa de quins criteris podem fer servir, quins criteris són raonables, quan tenen sentit aquests criteris, més o menys. Això és una mica la idea general. Aleshores, ja per centrar-nos una mica, dins dels jocs cooperatius tenim un model concret. Els jocs cooperatius, per tots els models de jocs cooperatius, cal fer unes assumpcions del que farà la coalició complementària. La resta de jugadors, com es comportarà? Això ens farà possible construir uns pagaments factibles per a cada coalició. I quan la utilitat és transferible, quan el que pot aconseguir la coalició es pot, per exemple, associar diners i podem dividir, podem repartir, doncs aleshores tenim la forma de la funció característica d'un joc, que és el model en què ens centrarem en aquesta xerrada, perquè ja veureu que és un model ben senzill que jo crec que és bastant interessant en si mateix, sense complicar-nos gaire. Aleshores, presentaré els models principals, el valor de Shapley, que es pot fer servir per això, per aquest problema de mesurar el poder en un rang de decisió, i si tenim temps, doncs anirem a models una mica més complexos, perquè veieu que hi ha coses una mica més elaborades, que són aquestes dues extensions del model clàssic dels jocs en funció característica. Vinga, doncs aquí presentem el model matemàtic, ja veieu que és
Això, el que he dit, és ben senzill. Tenim un conjunt de jugadors, un conjunt finit, això, sempre partim d'això, en qualsevol model de teoria de jocs. En aquest sentit, com us vaig dir, que el focus és a les coalicions, doncs definim el conjunt de parts d'ena, que són, l'anomenaran el conjunt de coalicions, val? Els subconjunts d'ena. Aleshores, el joc queda descrit simplement, el joc queda descrit per la funció característica. La funció característica, ja veieu, és aquesta de baixa que ens associa a cada coalició una quantitat, val? Que podem pensar en la utilitat. La B baixa de S, podem pensar que és allò que la coalició S pot garantir-se per si mateixa, dependent del que faci la resta o fent certes assumpcions del que farà la resta. Bé, aleshores, suposarem que s'acaba formant la gran coalició. Aquesta assumpció, aquesta frase, pot donar molt de sí. Es poden fer molts models per entendre ben bé quines coalicions formen. Això és un altre tema que m'agradaria deixar de banda. Aleshores, podem pensar que hi ha incentius reals a cooperar, que quan més es cooperin els agents, quan les coalicions siguin més grans, millor. Aleshores, podem pensar que es forma la gran coalició, que s'anomena la gran coalició de tots els jugadors. Aleshores, tenim una utilitat, un valor que s'ha generat, que és la B baixadera, i el problema és com repartir això. Aleshores, el que faré és presentar... el que volem és regles, Fas que a cada lloc, a cada funció característica, ens associïn un vector. Aquest vector ens dirà quan cobrarà el jugador I en el lloc B baixa, simplement. Aleshores, com que el que volem és repartir la B baixa d'ena, doncs volem regles que siguin eficients. Aquest serà el primer criteri. I ara el que faré és presentar-vos l'anàlisi axiomàtica, l'aproximació axiomàtica que va fer Shapley el 1953, que és com molt il·lustrativa del que fem. A la recerca en teoria de jocs cooperatius, moltes vegades fem anàlisi axiomàtica, és a dir, el que us deia, discutim criteris, estudiem criteris i veiem les implicacions d'aquestes propietats d'aquests criteris. Ja hem vist el primer criteri, que és l'eficiència. El segon criteri és el criteri del jugador nul. Bàsicament, el criteri del jugador nul el que ens diu és que un jugador que no contribueixi a cap coalició, i aquí està formalitzada aquesta idea, la seva participació en una coalició no canvia el valor de la coalició, doncs aquest jugador és raonable pensar que hauria de rebre 0, que no hauria de rebre res a la lliure baixa. No contribueix a cap coalició, és el que s'anomena un jugador nul, i volem que la regla... sembla coherent pensar que una regla, una bona regla, hauria d'associar, assignar 0 als jugadors nuls. Ja tenim dues propietats. Anem per la tercera. La tercera, que moltes vegades s'anomena tractament igualitari, és això, de tractar igualment aquells jugadors que són iguals. Què vol dir iguals? Doncs el podem formalitzar amb aquesta noció de jugadors simètrics. Dos jugadors són simètrics quan s'afegeixen a una coalició qualsevol, doncs generen el mateix. Abans no generava res, ara poden generar algun excés, alguna ganància, podem millorar típicament el valor de la coalició, però generen sempre el mateix increment d'utilitat. Aleshores, sembla coherent demanar que una regla hauria de verificar la propietat de simetria i que a dos jugadors que siguin simètrics els assignin el mateix pagament. Ja tenim tres propietats i la darrera propietat és la propietat de la linealitat. Si veiem el conjunt de funcions característiques, aquesta G que hem definit abans, és un espai vectorial, perquè simplement són de dimensió de les parts de n, de 2 a la n. Aleshores, podem operar linealment aquí. Podem pensar que en un joc les utilitats es poden escalar, que les unitats en les quals mesuren la utilitat podem canviar-la i això no hauria d'afectar el repartiment. També podem pensar que a vegades un projecte es pot dividir en dos i que podem fer el que és el joc suma, que és suma per cada coalició, i clar, ens agradaria que la regla sembla coherent, sembla raonable, demanar que la regla es comporti de forma lineal.
en l'espai de jocs, de funcions característiques. Val, doncs aquí tenim un dels resultats més importants de la teoria dels cooperatius, que és la caracterització de Shapley. Fixeu-vos que ens diu que només hi ha una regla que verifica aquestes quatre propietats. Fixeu-vos que és un resultat que té dues implicacions. Per una banda, tenim una solució que encara no s'ha presentat, però ara tot seguit veureu quina és, com es defineix aquest valor, però tenim una solució, una regla que verifica aquestes quatre propietats. Però el més interessant, probablement el més maco matemàticament, que em sembla maco a mi, és que tenim un conjunt de propietats que entre tot l'univers de regles possibles ens tria només una. Diu, si volem aquestes quatre propietats, aleshores ja sabem quina regla volem. La regla que hem de fer servir és aquesta. I això seria una axiomatització o una caracterització axiomàtica d'una solució. Presentar-vos ara la solució, el valor de Shapley, més que mirar la fórmula, us podria explicar una mica com calcular aquest. Tenim una funció característica, aleshores tenim un conjunt de jugadors, farem ordenacions de jugadors. Agafem un ordre de jugadors. Els jugadors, i pensem que els jugadors van entrant en una sala en aquest ordre. Aleshores, al moment que entra un jugador, rep allò que contribueix als jugadors que ja hi eren a la sala abans d'ell. Aleshores, ja, els jugadors que ja hi eren estaven generant una utilitat. Un jugador arriba, genera un surplus, no? Genera una cosa extra, afegida, un valor afegit, que és el que rep el jugador. Doncs el valor de Shapley ens diu que hauríem de pagar a cada jugador la mitjana d'aquestes contribucions agafant totes les possibles ordenacions de jugadors. És això el que és el valor de Shapley. Va? Perfecte. Doncs ara anem a construir un model de jocs de funció característica que ben bé està fet per estudiar situacions de votació, com les que he presentat a la introducció. Són els jocs simples. Són una subclasse, una subfamília de jocs cooperatius, de funcions característiques, que compleixen aquestes tres condicions. La primera condició ens està dient que hi ha dos tipus de coalicions. Hi ha algunes coalicions que poden anomenar perdedores i altres coalicions que poden anomenar guanyadores. Coalicions que poden aprovar una votació i coalicions que no poden aprovar una votació. Després, té sentit que sí, que hi ha aquesta propietat, la segona és una propietat de monotonia, que si una coalició es fa més gran, aleshores no, l'únic canvi que pot haver-hi és de passar a ser perdedora a ser guanyadora. No pot canviar al revés. És lògic. I després tenim l'última condició, la darrera condició, que ens diu que si tots els jugadors hi són d'acord, doncs hauríem de poder... Això seria una coalició guanyadora. També es pot escriure, també altres vegades pot ser d'utilitat escriure el joc no amb la ve baixa, sinó amb la família de coalicions guanyadores. Bé, podeu observar fàcilment, i ens servirà per després, que això ja no és un espai vectorial, no és un subespai de l'espai vectorial de les funcions característiques. Per què? Perquè no podem sumar. Si sumem dos jocs simples, ja no seran amb valors 0-1. Clar, per exemple, la gran coalició en valdrà 2. I tampoc podem escalar. Tampoc podem multiplicar per 2, ni per 1/2, ni res. Aleshores, això ens fa uns problemes als resultats que tenim. Va, què és l'índex de poder de Shapley Shoe? Que és un dels índexs que ens fa la feina, que ens resol la pregunta de com mesurem el poder en un ordre de decisió. Doncs simplement apliquem el valor de Shapley que ja hem vist a un joc simple. Evidentment, quan el joc és simple, podem canviar una mica l'expressió, el que hem vist abans, però és el mateix. No m'interessa gaire. Què és l'important per calcular l'índex de poder d'un jugador? L'important és identificar quines coalicions que no contenen aquest jugador són perdedores, i quan el jugador ahir s'afegeix, esdevenen guanyadores. O sigui, quines coalicions fa guanyadores el jugador ahir? Això és... D'això depèn. Quan més siguin, més gran serà el teu índex, el teu poder, i quan menys, més. I després surt aquest número combinatori de comptar
quantes ordenacions donen aquesta coalició, etc. No és gaire important aquesta. El que m'agradaria és pensar en les propietats. Les propietats que hem vist del valor de Shapley, òbviament, això és un valor de Shapley, es compleix. Clar, l'eficiència és clar, la compleix, la simetria també, la propietat del jugador nul també, i tenen sentit. Totes es poden interpretar en un context, en el domini dels jocs simples. El problema el tenim en la linealitat, perquè com he comentat, clar, el domini dels jocs simples no és un espai vectorial, no podem sumar, aleshores la propietat de linealitat perd sentit. No té cap implicació, no podem fer res amb ella, i aleshores ja no ens serveix per caracteritzar, per fixar aquesta solució com l'única en el domini dels jocs simples. Val? El que va fer Dubey al 75 va ser proposar una propietat alternativa que fa la feina de la linealitat. És aquesta propietat de transferència. Fixeu-vos que el que podem fer és definir el joc màxim i el joc mínim. I sempre que els jocs B baixa i W siguin jocs simples, el joc màxim i el joc mínim també ho seran. Aleshores, no hi ha cap problema, podem aplicar la regla en aquests jocs i tenim aquesta propietat que sempre que la F sigui lineal, la complirà. I aleshores, el que va veure Dubey és que si simplement substituint la linealitat per la transferència, la caracterització de Shapley, doncs obtenim una caracterització de la mateixa solució, però en un domini diferent de jocs. Ara la caracterització ens funciona a la subclasse de jocs simples. Perfecte, doncs hem vist una mica el model clàssic, el model general. Ara anem a veure una mica uns models una mica més desenvolupats i, de fet, aprofitaré per parlar una mica d'una recerca, de coses relacionades que he fet de la meva recerca. No? Crec que pot ser interessant presentar un mecanisme de votació diferent per motivar una mica aquesta extensió. I és el mecanisme que es fa servir al Parlament del País Basc per investir un govern, un president, un lehendakari. Un cop constituït el Parlament, cada grup parlamentari pot proposar un candidat a la investidura. Després, a la votació, cada parlamentari pot votar per un candidat o pot abstenir-se. No està permès votar en contra, no té sentit votar en contra. Val? I, una primera votació és com normal, és una majoria simple, però la segona votació hi ha prou amb tenir més vots que cap altre candidat per ser investit president. I això, que jo sàpiga, és el País Basc és l'únic lloc que conec, l'únic parlament que conec que fa servir aquesta regla de decisió. Això s'anomena la regla de la pluralitat. Aleshores, fixeu-vos que hi ha dues diferències notables. La primera diferència notable és que tenim una votació sobre potencialment més de dues alternatives. I això fa canviar tot completament el model. Abans sempre tenim el resultat de la votació serà o s'aprova o no s'aprova. Però ara podem tenir tres o quatre candidats. I la segona diferència és que ja no tenim una quota fixa, una quantitat de vots que cal arribar per guanyar la votació. És molt important com s'organitzarà la resta de vots, els que no et voten a tu, a què votaran? I potser, depenent del que faci la resta de jugadors, tu pots sortir investit o pots no sortir investit. Aleshores, això diguéssim que afavoreix que hi hagi governs en minoria, que no tinguin una majoria del Parlament i que comencin a rodar. Després, evidentment, necessitaran la majoria per aprovar lleis i pressupostos, etc. Però bé, aleshores, el missatge és que el model de jocs simples que hem vist i que s'aplica molt en els models que hem vist fins ara, aquí no serveix. No serveix. Què podem fer? Doncs podem fer servir un altre tipus de model, que és una mica més, que té més informació, que és el que s'anomena els jocs amb externalitats coalicionals. Fixeu-vos, la diferència és que abans, si l'ingredient principal eren les coalicions, ara són el que podem anomenar coalicions incrustades dins d'una partició. És un parell on tenim, per una banda, una coalició de jugadors i una P, que és una partició de la resta, del complementari. Aleshores, ara el joc, la funció, es converteix en una funció de particions i el que ens ha de donar és una utilitat, un valor per a cada coalició
en funció de com s'organitza la resta, la coalició complementària. Fixeu-vos que això, un altre cop, és un espai vectorial, simplement ara la dimensió és molt més gran, perquè per a cada coalició tenim diferents valors. Tants valors com formes que es puguin organitzar la resta de jugadors. Doncs intentem una mica replicar el que hem fet abans. Suposarem un altre cop que es forma la gran coalició i volem pensar en com hauríem de repartir, com podríem repartir allò que es genera per la cooperació de tots. Un altre cop volem regles que ara a cada funció de particions ens associin un vector real que ens indiqui el que ha de rebre cada jugador en el lloc de baixa. Aleshores, ja veieu que la primera propietat de l'eficiència es generalitza molt fàcilment. La propietat de la linealitat també, com ja hem dit, que és un espai vectorial, també funciona perfectament aquí. Ara, la simetria ja no és tan senzilla, ja no és tan fàcil com generalitzem la propietat de la simetria i una sortida ben fàcil és canviar-la per l'anonimat, que és una propietat que té molt a veure, de fet és una propietat en general més forta, implica la de la simetria, però no és equivalent. El que ens està dient bàsicament és que podem permutar els jugadors, podem canviar les etiquetes que els siguin posat als jugadors i que la solució no hauria d'estar afectada per aquesta mena de canvis. Vale, i anem per l'última propietat, la propietat del jugador nul. Aquesta és la propietat que crec que pot resultar més interessant. Recordeu que un jugador és nul quan no contribueix a les coalicions, però clar, aleshores, volem que quan surti de la coalició S, el valor de la coalició no canviï, però clar, què fa quan surti? No és el mateix. En aquest cas, el jugador I és un jugador nul tipus 1, quan cada cop que surti d'una coalició per quedar-hi sol, per estar sol en l'estructura, això no afecti a la coalició. Va, això és una definició raonable. Però podem veure una altra, que seria que demanaria més. Que demanaria que no només quan es queda sol, sinó també quan deixa la coalició S, per afegir-s'hi a qualsevol altra coalició que hi havia a l'estructura de l'estructura coalicional de fora de la coalició S. I una última cosa, que és la que vam fer nosaltres, que no la vam fer així, però bueno, que es pot veure així, és podem pensar que el jugador només li demanarem, direm que el jugador és nul quan és nul en un lloc com els d'abans. Fixeu-vos que aquest model de jocs amb externalitats generalitza els d'abans, perquè en particular pot passar que els valors no depenguin de la partició P. Aleshores, quan passi això, quan el joc no depengui de la partició, aleshores serà un joc normal, sense externalitats, i volem que només ens fixarem els jugadors nuls quan sigui un joc dels d'abans. Aleshores, fixeu-vos que aquestes condicions per ser jugador nul són cada cop més febles, no? La 1 és més feble que la 2 i la 2 és més feble que la 3. Aleshores, com la propietat de jugador nul ens diu que han de rebre a ser-ho aquells jugadors que compleixen aquesta condició, clar, la propietat de jugador nul passa el contrari, no? La propietat de jugador nul tipus 1 implica la propietat de jugador nul tipus 2 i aquesta a la vegada implica la propietat de jugador nul de tipus 3. Aquestes implicacions lògiques són molt interessants per nosaltres. Bueno, aleshores, perquè veieu que és un estudi recent, recerca que es fa recentment, doncs si combinem l'eficiència, la linealitat, l'anonimat i la propietat de jugador nul tipus 1, aleshores sí que podem quedar-nos amb només una regla de totes les possibles, que és la regla que obtenim en aplicar el valor de Shapley a una funció característica. Construïm una funció característica utilitzant la funció de particions de forma que a cada coalició li assignem només un valor, el valor d'aquesta coalició, quan la resta està individual. Bueno, pot agradar-te o pot no agradar-te, però és un resultat, és el que hi ha. Si t'agrada la propietat de jugar en un tipus 1, aleshores aquesta és l'única possibilitat. Ells l'anomenen el valor de Shapley lliure d'externalitats, perquè en un sentit és com que descartem les externalitats. Aquesta operació de passar del joc al de sense externalitats. I què passa si en lloc de fer servir la propietat de jugar en un tipus 1, fem servir la de tipus 2 o la de tipus 3? Doncs que ara ja no en tenim només una opció, tenim moltes opcions. Tenim unes famílies de regles
que no explicaré aquí perquè són, no és fàcil d'explicar, però per dir-vos una idea de que en aquesta doncs, es parametritzen per unes distribucions de probabilitats, en aquesta altra que vam proposar nosaltres es parametritzen per, va, per uns coeficients i res. Molt breument, per acabar, un minutet. Podem també fer els jocs simples amb externalitats. Per fer-ho només necessitem descriure què vol dir la monotonia, què vol dir créixer en aquest context. Doncs penseu, hi ha dues vies per créixer. Com pot passar una coalició de perdedora a guanyadora? Dues formes. Pot ser que tingui més suports o pot ser que la partició, que els seus adversaris tinguin menys suports. Aleshores, aquestes són les dues vies. Pot ser que la S es faci més gran o que la partició es faci més prima, es divideixi més la partició. I aquí podem definir el joc simple amb externalitats, podem generalitzar les propietats. Per generalitzar la propietat del jugador nul, hem de definir el que és un jugador nul i això podem fer-ho fent servir un conjunt minimal respecte a aquesta inclusió que hem definit de les coalicions incrustades guanyadores. Si un jugador I no participa mai en una coalició minimal o incrustada guanyadora, és un jugador. I simplement podem fer servir la quantitat de Dubey amb aquesta propietat de jugador nul i surt el valor lliure d'externalitats que hem vist abans. Res, per acabar, hi ha altres models, perquè què passa? Què hem fet fins ara? Hem fet tot molt... No ens hem fixat en quins són els jugadors. Ens hem abstraït completament de que, clar, per exemple, en un Parlament, en política, doncs hi ha una ideologia, hi ha una estratègia política, hi ha certes línies vermelles que es posen als partits. Aleshores, existeixen molts models que s'anomenen de cooperació restringida, que el que fan és afegir una estructura que ens digui que algunes coalicions no seran possibles o no seran probables. I això es pot fer de diferents maneres. Per exemple, podem afegir un graf que ens digui els canals de comunicació entre els agents o que ens descrigui les incompatibilitats i tot això pot incorporar-se al joc, canviem el joc i apliquem allà les solucions. I amb això ja acabat. Gràcies i resta a la vostra disposició si teniu. Moltes gràcies, Miquel. Una exposició molt interessant i molt d'actualitat, no? Justament perquè potser poc podíem preveure, no? En aquell moment sabíem potser ja que hi havia eleccions, però no teníem pas el calendari i justament ahir van haver eleccions, doncs, les votacions, no? Parlament de Catalunya. Aleshores, hi ha alguna pregunta al xat a la que li donarem pas i aprofitava en tot cas per comentar, no? Animar-vos a fer preguntes, d'acord, a través d'un xat o de l'altre, d'acord, i així ho podem fer molt més participatiu. Justament em cridava l'atenció, no?, que, clar, la teoria de jocs i quan parlaves d'axiomes, no?, quan parlaves d'això, hi ha molta teoria de conjunts, hi ha molta part axiomàtica que a vegades sembla la part més espessa o més abstracta de les matemàtiques, no?, i que justament, no?, i teoria de grafs, és un bon exemple de com aquestes matemàtiques, diguem-ne, de branca fonamental acaben sent aplicades en una cosa que tenim justament, no?, damunt de la taula amb els partits polítics. Anem a donar pas, si de cas a les preguntes. David Pinyol demana de poder intervenir oralment. Per tant, David, si vols agafar micro, sisplau. Hola, fa molts anys, a l'any 2000, hi va haver un canvi, Espanya va entrar en el nou tractat i hi va haver un canvi de vots i tal, i l'Aznar va dir: Espanya és el país que més incrementa su poder en el Consejo de Ministros de la Unión Europea, d'acord? I llavors el diari El Mundo va fer un, en l'article que ho explicava, deia: el president de, el president del gobierno, compareció entre la premsa a tal hora, de ayer, después de haber pasado 19 horas haciendo sumas, restas, divisiones y multiplicaciones, Aznar contó con la ayuda de un sistema informático diseñado por el ejército que le permitía saber en tiempo real cómo quedaba España con cada una de las quinielas de reparto de poder. És a dir, això que ell ha explicat de l'índex de poder, com canviava segons si Espanya tenia tants vots o tants altres, d'acord? Bé, total, que l'any 2001 vaig fer un article on calculava l'índex de poder i on demostro que és absolutament fals, que és el que menys va incrementar el seu índex de poder sota qualsevol punt de vista, d'acord?
En tot cas, em va fer molta gràcia aquesta èpica de l'Aznar i del diari El Mundo. Era una anècdota que no és el mateix augmentar en vots que en augmentar amb índex de poder. Era això només. Sí, mira, ve molt el cas per explicar el primer Parlament Europeu, aquell, la Comunitat Econòmica Europea, com hem vist que Luxemburg era un agent nul. És curiós com la primera ampliació es van afegir uns països amb poblacions intermitges i tal. Aleshores, es va duplicar. Es van duplicar tots els vots. O sigui, els que tenien 4 van passar a tenir 8, els que tenien 2 van passar a tenir 4, després va haver-hi nous membres. I Luxemburg es va quedar igual. Va seguir amb un vot, però va deixar de ser nul. Aleshores, com pot portar engany el pensar que un escó, bueno, depèn. A vegades, el mateix escó pot donar-te més poder segons com estan i si la resta, no? Bueno, evidentment no cal grans sistemes informàtics, sí que bueno, té una càrrega computacional calcular aquestes coses quan són molts agents, bueno, doncs té, ja heu vist, els sumatoris són de 2 a la n o n factorial i porta feina, però no és, crec que no cal l'exèrcit per així. Tenim també un altre comentari que ens fa una persona que es diu Cano. Si voleu posar el vostre nom, perquè si no a vegades l'usuari no ens dona pistes del vostre nom sencer, que ens demana quins exemples reals d'organitzacions basen els seus models en distribució de poder en aquestes teories de joc. Quins altres exemples d'organitzacions? Bàsicament el que volem és exemples que hi hagi regles, mecanismes de decisió que poden ser molt, molt complexos en general, però que hi ha uns mecanismes de decisió i que l'input d'aquests mecanismes siguin els vots. I que hi ha uns agents que votaran a favor, en contra o abstenció i que després hi ha un mecanisme que es digui quan surten davant i quan no. Tot el que sigui així, tot el que sigui així, el podem modelitzar mitjançant un joc simple. I aleshores podem aplicar l'índex de Shapley, per exemple, i no he comentat que n'hi ha altres, evidentment, però bueno, aquest és el més conegut, jo crec que és el primer per el que s'ha de començar. Per exemple, el Fons Monetari Internacional, per exemple, les Nacions Unides, tots són organismes internacionals que prenen decisions per votació i la Unió Europea és una altra. Jo crec que són els més, tota mena de parlaments, a empreses, als accionistes, els consells d'accionistes també, bueno, en una societat, segur que hi ha els membres poden, assemblees, vots de qualitat, hi ha diferents mecanismes i tot aquests són... Sí, llegeixes tu mateix la pregunta, no? De què refereix, sí. A veure si realment sols consulten aquests models. Clar, el model està per descriure el no sé si consulten o no el model. El que volen és un mecanisme que funcioni, no? Per prendre decisions al dia a dia, això és el més important. Després, el que ens agrada a nosaltres com matemàtics és veure una mica això que comporta, quines implicacions té. Jo no sé si quan dissenyen els mecanismes miren els models. La veritat és que no ho sé. Jo crec que depèn molt. A la Unió Europea, per exemple, jo crec que sí. Ja em costa que sí que paren atenció a aquestes coses. De fet, això és una de les qüestions importants, no? Que a vegades també en jornades com aquesta volem posar damunt de la taula, no? Perquè, per una banda, deies, clar, els matemàtics ens agrada, és evident, els matemàtics ens agrada entendre el món, no? Som els primers interessats en fer matemàtiques que, en el fons, ens ajuden a entendre aquest món. Però també és important, doncs, que això ho transmetem i considerem molt important, no? Que hi hagi aquesta transferència de coneixement, que és una de les responsabilitats que tenim també investigadors d'universitats i centres de recerca amb la societat. Per tant, seria de desitjar, no?, que els organismes polítics, econòmics, doncs hi hagués hagut, no?, en aquest sentit, no?, aquesta transferència per poder-ho fer bé i tal. Moltes gràcies, Miquel. Deixem-ho aquí per poder...